magnífica assistència que no podem més que celebrar com a grup de teatre i com a entitat del barri del Port de l'Arpa. Pren la paraula Màrius Hernández, antic actor del Partiquí i actualment realitzant el paper de Pitu a la Ria. Estimat Partiquí, 35 anys. Potser per un ésser humà no són gaires, però per un grup de teatre és tot un mèrit. Has tingut la sort de viure amb moltes històries, tant reals com fictícies, de fer viure amb moltes vides i d'acollir entre els teus braços a moltíssima gent. Jo vaig tenir la sort de ser-ne un d'ells. Et vaig conèixer d'adolescent de mà d'una estimada amiga i companya d'escola anomenada Marta. En un primer moment vaig ser espectador. Al poc temps vaig ser membre del grup fent els meus primers passos com a actor. Pren la paraula Eva Aguirre, presidenta de l'Associació Teatral. Jo agrair la vostra assistència a aquesta exposició que hem muntat pel 35 aniversari del Partiquí, perquè per nosaltres és una cosa molt important. Un grup de teatre que compleix 35 anys és una cosa molt important. Però a part, perquè per nosaltres això és un homenatge a Jesús Concernau, que és un dels artífecs que ha fet que tot això pugui ser com és, que podem haver complert els 35 anys. Jo fa cosa de 10 o 12 anys vaig arribar aquí al Partiquí perquè volia fer teatre, vaig arribar un dilluns, vaig pujar a dalt i em vaig trobar amb el Jesús. I vaig pensar, aquest és un home de teatre. Llavors vaig venir el dimecres, perquè era obligatori venir els dilluns i els dimecres, i vaig trobar-me amb el Ferran. I vaig pensar, aquest és un home de teatre. I realment eren un tàndem, el Ferran i Jesús, que són els pares d'aquesta criatura del Partiquí. Ell sempre hi era. Que carregàvem una furgoneta, ell hi era. Que havíem de muntar un decorat, ell hi era. Que s'havia de córrer el taló, ell hi era. Que buscàvem vestuari, ell hi era. Ell hi era sempre. Ell era Partiquí. L'Enric Garcia de l'Esbar Sant Martí m'ha demanat de llegir el que ens dirà. En nom de l'Esbar Sant Martí, llegir una noteta que hem confeccionat amb el Partiquí i també amb en Jesús Concernau. Ens hem unit una amistat de tota la vida, com us deia abans. L'Esbar Sant Martí hi va tenir uns lligams fins i molt abans de que portessin a la Mireia, la filla de Jesús, a l'escola de dansa clàssica de l'Esbar Sant Martí. El dia que es va fer les obres funeràries pel nostre amic Jesús, vaig dir que mentre el Partiquí funcionés, el Jesús hi seria sempre. Deia que els actors del teatre hem estat sempre relacionats amb els Camani, i per això, en una inauguració d'una exposició d'un grup de teatre, del grup de teatre, així, doncs ja ha de ser també els Camani. En aquest cas, representats pel senyor Eulàs Fregedes, regidor del districte de Sant Martí. De fet, això de les Camani és relatiu, perquè en podríem parlar molt, però el que sí que és cert és que jo personalment el Partiquí, per mi, abans de conèixer que era un fantàstic grup de teatre que a més interpretava molt bé les obres i que valia la pena venir a veure les vostres funcions, el meu primer accés al Partiquí doncs, va ser en Jesús i en Ferran, amb una fira boja del Clot. Això dels manaires m'ha provocat, diguéssim, i m'ha fet llegir un trosset que no havia previst llegir, però jo crec que té gràcia. Als anys 70 es van colar un grapat d'inquietuds tant socials com culturals que en el rerefons tenien un color polític, sempre enfrontades als manalles de torn. El presentador Treballar cansa i honorem la memòria del Jesús.
César Pavese, fill d'Eugeni Pavese i Consolina Mastroianni. Vaig néixer el 9 de setembre de 1908 a Santo Stefano Verbo, un poblet de la regió de les Langhe, al Piemont, al nord d'Itàlia. L'Ignasi Consornau recita el poema que va recitar el seu pare a l'estrena de Treballar cansa. Avantpassats. Estupefacte del món, vaig assolir una edat que etzibava els cops de puny a l'aire i plorava tot sol. Escoltar converses d'homes i dones sense saber respondre no agrada a ningú. Les dones no porten a la família. Vull dir, les nostres dones es queden a casa. Ens porten al món i mai no diuen res. I no cobren per res. Ni tan sols per res. Miquel Martí Pol? Vam fer Miquel Martí Pol com encara perquè jo no coneixia ningú. Vam anar a Roda de Ter a veure'l, vam anar a casa seva, el vam entrevistar, li vam dir si ens ho deixava fer, i quan ho vam tenir fet, conjuntament amb el conjunt que deia Registre 23, vam anar a fer-li el menjador de casa seva. El camió, encarregar els trastos, ara cap aquí, ara cap allà, hem estat sota la Torre del Fang, aquí hi ha uns barracons. Hem estat de la carrer Andrade, que ens van deixar. Hem estat als veïns. Hem estat aquí al Clot, també als veïns. Hem estat a la Formiga, hem estat a Sant Josep de Calassanç. Ara estem aquí.